socials, perquè és un plaer per mi tornar a casa d'alguna manera. Fa molts anys que estic a Barcelona, però a Palma jo vaig néixer aquí i això és casa meva. Per començar us voldria dir que jo dono conferència, però això no és una feina meva, és un treball d'equip. D'entrada, les meves companyes, la doctora Esther Chávez de la Universitat de la Laguna i la doctora Catalina Mas de la Universitat de Barcelona, són les companyes que tenen responsabilitat a la ciutat romana de Pollentia amb mi, que compartim aquesta responsabilitat. Però és també una feina realment d'equip. Això no seria possible si no fos per un nombrós nombre d'investigadors, investigadores i d'alumnes que any rere any venen i fan la seva feina als camps de Pollentia. I també de totes aquelles persones que han passat per la ciutat abans que nosaltres, tots aquells personatges que des que es van iniciar les excavacions al 1923 han deixat el seu esforç als camps de Pollentia perquè avui sigui la realitat que tenim. En aquest sentit, és un plaer per mi i avui el que intentaré serà fer un repàs breu, a veure si funciona això. Ara sí. Intentaré fer un resum del que han estat 100 anys de recerca arqueològica a la ciutat, 1923-2023. Aquest és l'any del centenari de Pollentia i per tant és una data molt important. Intentaré repassar un poc el que ha estat la recerca recent i l'evolució de la ciutat romana i m'agradaria parlar un poc de com s'ha transformat aquesta ciutat, com es va transformar en el passat i va arribar fins al que coneixem ara. I també un poc la contribució de les ciències experimentals, on la medicina també, evidentment, ens ajuda, com ho deia el senyor president. I si tenim temps, farem un petit vídeo que és un vol per Pollentia perquè veieu un poc la ciutat des de l'aire. Cada un d'aquests aspectes mereixeria una conferència per si mateixa. Per tant, el que he intentat és fer un resum molt ràpid, molt visual, més que sentir-me parlar, l'important és que veiem les imatges i estiguem un poc dins Pollentia. Sí que volia començar per parlar que tenim una sort molt gran, perquè Pollentia és una d'aquestes ciutats que apareix a les fonts antigues, a les fonts literàries. No m'entretindré amb això, però sí que és molt important remarcar dos punts. En primer lloc, que tenim una data fundacional. Les fonts ens diuen que Pollentia va ser fundada l'any 123. En la conquesta romana de les Balears per part de Quim de Cecili Metel, on sabeu tots, se conquesten les Balears i se funden a Mallorca dues ciutats, Palma, que seria aquesta, i Pollentia, que com veurem està al Cudi. Hi ha també una discussió molt gran sobre el seu estatut jurídic. Les fonts són contradictòries. Alguns ens diuen que eren poleis, altres oppidum civium romanorum i altres colònies. És una discussió molt interessant, no m'entretindré, però el que sí que voldria remarcar és que tenim la gran sort que Pollentia està anomenada a les fonts literàries, a les fonts clàssiques. Us he posat un poc el mapa de les ciutats que coneixem, Palma i Pollentia a Mallorca. També a Mallorca tenim la ciutat federada de Bocorus i tenim dues ciutats que encara no sabem on són, que són Tucis i Guium. Són dos dels misteris que encara queden en l'arqueologia romana. Dit això, voldria repassar un poc les primeres troballes. A l'any 1593 aparegué aquesta peça magnífica, que per cert darrerament s'ha comprat i és de titularitat pública i es pot veure al Museu de Mallorca, estava en una col·lecció privada. Es va pensar en un inici que era del conqueridor, de Quim de Cecili Metel, però en el fons és un august velat, que porta, si vos fixeu, la part de dalt porta això, aquest verd que porta per damunt del cap, com a figura de pontífex màxim. És realment una peça extraordinària. Com que sortia la ciutat de Pollentia a les fonts, ja des del segle XVI, jo diria, va començar tot un debat historiogràfic sobre a on es trobava aquesta ciutat de les fonts. Sabíem que estava a Mallorca, però no sabíem exactament on. Hi ha tota una discussió molt interessant sobre l'emplaçament de Pollentia i la discussió bàsicament estava entre si estava a Pollença, que d'alguna manera ha conservat el topònim, o en els camps al voltant del Cudi. El primer que la va encertar, repassant un poc la historiografia, va ser en Joan Vinimelis, perquè ja publicà el 1593 que Pollentia realment es trobava en els camps de Santa Anna al sud del Cudi. I seria el primer personatge, diguéssim, que encerta el que seria després la ubicació real de Pollentia. Tot això origina tota una sèrie de discussions entre molts erudits
que participen en aquest debat sobre on es trobava la ciutat romana. Aquí vos he volgut portar dos exemples, un molt conegut, Antonio Furió, que a més repassa molt bé tota aquesta polèmica anterior i relata totes aquestes hipòtesis d'ubicació de Pollentia. I un altre, com a curiositat, perquè si vos fixeu, Juan Reynés i Ferrer, professor de Medicina i Cirugia, i ell va escriure aquesta novel·la, que és la de Pollentia, antigua capital de Mallorca, i és una novel·la que val la pena llegir-la. S'ha de mirar amb uns ulls de l'època, però era realment un personatge que jo crec que va rebre un homenatge en aquesta Real Acadèmia l'any 1864, si no vaig equivocat. Per tant, és un personatge que em feia gràcia dur-lo aquí perquè té una relació, evidentment, amb Voldus també. Es genera tota aquesta polèmica i no només a nivell local, també hi ha autors estrangers que s'interessen. Un d'ells és en Johann Christian Wensdorf, que també entra, diguéssim, en aquesta discussió d'alguna manera, perquè fa referència a les antiguitats de les Balears i les fonts i demés. Una obra molt important, que a més mos ha estat posada a l'abast, diria jo, però el company, que a més el tenim aquí, podria agrair la seva presència, Alexandre Font, que va fer la traducció d'aquest llibre i els comentaris que són molt meritoris. Per tant, veieu que és un debat que arriba a tenir un abast també internacional. Això hi ha un moment que s'acaba, aquest debat s'acaba perquè l'any 1765 surt la primera tabula patronatus en el Pedret de Bòquer, amb el nom de la ciutat federada de Bòcoris, i per tant ja sabíem que allà a Pollença el que hi havia era Bòcoris i no Pollentia. I això se tanca definitivament l'any 1887 quan surt la primera inscripció i l'única que tenim encara on surt el nom de Pollentia, que és la República Pollentina. Si ho veieu a la darrera línia, diu República SP Pollentina. És l'única inscripció que tenim que certifica que amb aquesta inscripció trobada als camps de Santa Anna d'Alcudi realment la ciutat romana de Pollentia estava allà. I per tant se tanca aquest debat, aquesta gran discussió entre si Pollentia estava a Alcudi o estava a Pollença. Això seria la fi d'aquest debat historiogràfic. Jo vos volia llegir aquest text d'en Pere Ventallol perquè tingueu una idea de quin era el coneixement de Pollentia en aquests anys. Això s'escriu l'any 1927, molt pocs anys després d'iniciar les excavacions del 1923. I ell diu, i ho dic en castellà perquè ho va escriure així, cuando el turista amante de la historia se sienta sobre el altozano de Santa Ana y con ojos inquietos pregunta a las piedras y tierras que le rodean, ¿qué ha sido de aquella noble ciudad romana? Un silencio pavoroso es toda la respuesta. Solo un vago rumor susurra al oído del hombre que, ensimismado, piensa en la inestabilidad de las cosas humanas y dice: en este sitio estuvo la ciudad de Pollentia. Això era el tarannà del coneixement que teníem a Pollentia. El que m'agradaria demostrar avui, d'alguna manera, és que en 100 anys d'excavació d'aquest silencio pavoroso hem passat a el que jo diria a una sinfonia d'informacions que ens ajuden a entendre la ciutat i la seva evolució històrica. Molt important l'inici de les excavacions sistemàtiques. S'havien fet troballes casual, hem vist l'August Balat des del segle XVI, però hi ha un moment crucial. És el 1923 comencen a Pollentia les excavacions sistemàtiques amb permís oficial de Madrid. És una de les primeres excavacions a tota Espanya que es fa amb permís oficial. Això li devem a la figura d'en Gabriel Llabrés i en Rafael Isasi. Don Gabriel Llabrés va morir molt poc després i va ser substituït pel seu fill, Joan, i ells fan una tasca extraordinària. Fan moltes excavacions als camps de Pollentia, al sud de la ciutat d'Alcúdia, i van traient un munt de restes, d'informació. És realment espectacular. Però això es feia amb una particularitat. Això ho feien amb el compromís, amb els propietaris dels terrenos, perquè eren terrenos de propietat privada, que podrien excavar, però una vegada acabaven les excavacions s'havien de tornar a tapar, perquè havien de conrear. Per això, de tota aquesta època, les restes que tenim visibles ara no hi són, no sabem on són. Algunes més o menys les tenim situades, però estan tapades una altra vegada, estan una altra vegada sota terra. A diferència d'altres ciutats com Empúries, que des del primer moment, quan comencen les excavacions, les deixen vistes, aquí tenim aquesta particularitat. Però tenim molta informació.
no veiem les restes, però sabem el que hi havia i coneixem molt, perquè, entre d'altres coses, tenim la gran sort de disposar de molta documentació. En Rafael Isasi era moltes coses, però sobretot era un dibuixant extraordinari. Aquí us he mostrat un poc el tipus de documentació que tenim, des de croquis molt detallats del que estaven excavant fins a dibuixos dels mosaics que van apareixent al llarg dels anys d'excavació, fotografies. Per tant, és una documentació que ens ajuda molt bé a entendre el que ells havien fet en aquells anys tan antics. Altres tipus de croquis, dibuixos d'alçat realment extraordinaris. I voldria en aquest sentit també agrair a la família Isasi perquè la seva disposició ha estat sempre de posar a l'abast tota aquesta documentació perquè els investigadors puguem utilitzar-la. I per tant, ja el va fer una donació fa uns anys al Museu de Mallorca d'uns llibres d'en Rafael Isasi. Ara tenim aquí un representant de la família intentant recollir també altra informació de plaques de vidre de fotografia, d'antics negatius, de llibres i anotacions que ens donen una informació molt important per entendre el que se va fer en aquells anys. No m'ha pogut detenir, però realment revisant aquesta documentació en sabem moltes coses de la ciutat romana. Troballes espectaculars d'aquells anys, com el cap de bronze que troben en els camps de Santa Anna, que està al Museu Arqueològic Nacional. És un cap de cavall preciós, d'un estat eqüestre, us heu d'imaginar que això era un cavall segurament muntat per un emperador, i és una peça que és espectacular. O també el famós estandard de Polèntia, aquest estandard d'un col·legi juvenum, d'un col·legi de joves. Jo sempre dic que eren com un boy scouts, d'alguna manera. Els ajudaven a formar-se, els donaven formació d'educació física, de conducta cívica, els preparaven per ser homes romans en condicions. I és una peça també extraordinària que va sortir en aquests anys i que està també depositada al Museu Arqueològic Nacional. Això me fa recordar que en el fons Polèntia és la ciutat romana d'Hispània que ha donat més estatuària de bronze. De les ciutats romanes que més ha contribuït en això ha estat sempre Polèntia. Estàtues de marbre. Tenim el Toracàtor, la Matrona i el Togat, que són les peces emblemàtiques que apareixen també a les excavacions d'aquests anys i que formen part del nostre patrimoni conjunt i són unes peces magnífiques. Les excavacions d'en Llabres i Nisasi duren continuadament fins a l'aturada obligatòria per la Guerra Civil, després es reprenen després de la Guerra Civil i hi ha un moment que això canvia. L'any 1944 s'implica molt en les excavacions al Museu de Barcelona en el seu moment. Excaven entre d'altres sectors el que nosaltres coneixem com el sector de Sa Portella, és una àrea residencial que després veurem un poc més de detall, i excaven sobretot a la fortificació que tancava aquesta part de la ciutat. Hi ha diverses fases de la història. També excaven a les necròpolis del sud de la ciutat, ja arribant cap al teatre, cap a la mà, com si diguéssim. Aquí excaven, ja havien excavat l'any 1930 una sèrie de tombes d'inhumació, però després excaven també en aquest sector amb una part de la necròpolis molt més antiga, amb necròpolis encara d'incineració. Per tant, fixeu-vos quines joies surten a les tombes d'aquest sector. Són unes peces magnífiques i que ens donen també molta informació de com vivien aquestes persones i com s'enterraven. El que vos deia un poquet, això és un mapa on hem situat el que ara se pot visitar i està visible, que seria en el sector residencial de Sa Portella, a la part de dalt, el fòrum de la ciutat, la gran plaça pública al centre i el teatre al sud, però si us fixeu hi ha tota una sèrie de restes en color vermell. Això són àrees que havien estat excavades per als nostres avantpassats però que no tenim les restes visibles. Fixeu-vos que jo diria que en realitat hi ha més excavat d'antic que el que coneixem ara. I per tant aquí se podria fer tot un procés de recuperació d'aquestes excavacions antigues per veure si trobam aquestes restes que hi van trobar. Fixeu-vos que hi ha molt, sobretot als camps de Santa Anna, moltíssimes excavacions fetes d'aquests anys. Hi ha un moment que per mi és fonamental a la història de Polèntia, que és l'entrada de la Fundació William L. Bryan. Això és una fundació americana que ja havia treballat a llocs tan importants com Tarragona o Cartella, a la província de Cadis, són uns enamorats de l'arqueologia,
i que estan buscant un lloc que sigui el seu centre d'activitat a Espanya. Hi ha una anècdota molt divertida, i vol l'explicar així obertament, i és que en realitat des dels finals dels anys 40 ja comença a haver-hi un cert lligam amb la Fundació Brian. Ells ja s'interessen i en Rafael Isasi precisament els demana dopers per fer alguna cosa. I què els demana? Els demana dopers per excavar una trireme grega que havia trobat a les costes del Cudi. Sabem per la documentació que en realitat aquests dopers que la Fundació Brian li dona acaben als camps de Polèntia perquè la trireme no hi era. I és un episodi molt divertit. Però això genera aquest interès per Polèntia. La Fundació visita el Cudi i s'enamora de la ciutat i compra el teatre, que es acabarà després amb finançament de la pròpia fundació, i compra també el casal de Can Domènec, que està en el centre de la ciutat del Cudi, que es transforma en el centre arqueològic hispanoamericà, com un centre realment de referència damunt l'arqueologia d'aquesta època. Això és molt important per nosaltres perquè aquesta casa ha continuat, ara és la seu del Consorci de Polèntia, que està conformat per l'Ajuntament del Cudi, pel Consell de Mallorca, pel Govern Balear i pel Ministeri de Cultura i Deporte, i que també serveix de casa d'excavacions. Nosaltres quan estem a l'estiu estem allà excavant a la ciutat i dormint a la casa d'excavacions. Bé, ells excaven el teatre, un teatre que té una història molt divertida perquè reaprofita d'alguna manera el terreny natural, i això fa que en Luigi Bernabò Brea, que era un molt afamat arqueòleg italià, el publica per primera vegada l'any 51 com el Teatro Helenístico de Polèntia. Després, en la Fundació Brian s'excava l'any 52, se veu que l'orquestra realment és rodona i que per tant ha de ser un teatre romà i no helenístic i canvia la interpretació d'aquest edifici. Això són les feines que ja comença a fer la Fundació Brian. Aquí us he posat unes imatges antigues de com la casa de Can Domènec es converteix realment en un laboratori. Això no ha canviat ara. Si veniu a l'estiu un dia a la casa veureu que estem igual, en ceràmica, classificant materials, netejant materials. Però el que sí que és important realment és que Polèntia es converteix en un centre de referència per l'arqueologia a la Mediterrània occidental. De la mà, sobretot, del professor Antonio Arribas, del professor Miquel Terrader i d'en Daniel Butz, Polèntia es converteix realment en un referent a l'avantguarda de la metodologia arqueològica. I es crea, que és una qüestió molt interessant, que no em puc detenir gaire, però que sí que la volia comentar, es crea el que jo dic un triangle unit per un fil de plata, entre Polèntia, el Vintimilium, l'antiga ciutat del Vintimilium, o Bordighera al costat, amb la figura de Nino Lamboglia, un gran arqueòleg que va ser, diguéssim, el pioner en l'excavació estratigràfica, en l'estudi de la ceràmica romana i en l'arqueologia subaquàtica, i la ciutat d'Empúries. Això forma com un triangle i moltes persones passen per Polèntia, passen per Empúries i passen per el Vintimilium. És com el recorregut de prestigi d'algú que vol fer arqueologia romana o tardoantiga. I per això li dic aquest fil de plata que uneix aquestes. Per això no és estrany que, per exemple, a la Biblioteca de Polèntia tenim tots els números d'Empúries, perquè hi havia sempre aquest lligam entre aquestes institucions. Seguint aquest recorregut molt ràpid per la història del que ha estat la investigació, hi ha una fita fonamental per mi que també és la creació del curs d'arqueologia romana l'any 1995, de la mà de la doctora Orfila, una companyera que també va tenir responsabilitat durant molts anys a les excavacions. Ella crea aquest curs que nosaltres hem mantingut, encara dura, o sigui, encara als estius tenim els estudiants allà per estudiar arqueologia romana. Hi ha un altre fet fonamental que és l'any 2000 la creació del Consorci, que vos deia format per Ajuntament, Consell de Mallorca, Govern de les Illes Balears i Ministeri de Cultura i Deporte, que és qui ara, diguéssim, té la salvaguarda i dinamització de la ciutat romana. Des d'aquell moment ens feim càrrec de la part científica a la Universitat de Barcelona i la Universitat de la Laguna. Després tenim una iniciativa per continuar mantenint el lligam amb els Estats Units de portar estudiants dels Estats Units a excavar amb nosaltres, una iniciativa que es diu Arqueospain, que va durar de l'any 2003 al 2019. I més recentment s'incorporen també a l'equip la Universitat de Portland amb una expedició específica per Polèntia
i la Universitat de Nova de Lisboa. Per tant, és una excavació que té diverses institucions lligades, a part que hi ha investigadors d'altres institucions, com la Universitat de les Illes Balears, per exemple, que també formen part de l'equip de Pollentia. Això seria una repassada molt ràpida de lo que era la història de les investigacions en aquests 100 anys. Avui és això, la casa de Can Domènec, la seu del Consorci i Casa d'Excavacions, on els estudiants fan una feina de camp, aprenen a excavar, però aprenen també a classificar els materials, a inventariar, on feien les activitats, diguéssim, més de tipus, xerrades, perquè coneguin el tema. Aquests darrers anys també han pogut adentrar-se en el que és l'aplicació de les ciències experimentals en arqueologia. Sabeu que l'arqueologia avui en dia cada vegada més tira de ciències tècniques que són, jo diria que ja formen part intrínseca de l'arqueologia en si mateixa. I també activitats més de tipus lúdic. Tenim la festa romana, que s'ha convertit en un clàssic de fora vila. I després estem molt contents també de com funcionen les jornades de portes obertes que fem cada any. Si us fixeu a la part de dalt, a mà dreta, teniu una jornada de portes obertes on realment la gent del CUD i de tot arreu ve, i de vegades són 300-400 persones que ens visiten, els explicam el jaciment, la feina que fem, i estem molt contents de com funciona. Això és un poc perquè veieu com ha estat l'evolució. La primera fotografia és dels anys 80 i l'altra és més actual. Fixeu-vos la quantitat de gent que hi ha any rere any als camps de Pollentia. Juntant un equip del voltant d'unes 100 persones, el que ens fa avançar molt en termes relatius, però sabeu que la feina d'arqueologia és sempre molt lenta, per tant, però també és un esforç molt gran de coordinació, de gestió, però estem molt satisfets de l'equip que tenim i gràcies a ells i elles és que avancem en l'excavació. Això és un repàs molt ràpid d'això, però voldria entrar un poc en matèria més científica, si m'ho permeteu, del que tenim a Pollentia. Dues pinzellades. Pollentia és un lloc estratègic, per moltes raons. Primer, perquè Mallorca està en un lloc estratègic. Sabeu que som unes illes que estem al rovell de l'ou de la Mediterrània occidental, en les rutes que connectaven la península itàlica amb Hispània i, d'altra banda, Àfrica amb la Gàl·lia. I, per tant, molts dels vaixells que passaven per aquí s'havien d'aturar sí o sí a les Balears. Pollentia es funda, com dèiem abans, al 123 abans de Crist, en un lloc realment estratègic per diverses raons també. En primer lloc, per la seva situació, a l'istme que separa les dues grans badies del nord de Mallorca, que són la de Pollença i la del Cudi. En un lloc d'alguna manera protegit per dues albuferes, l'albufera que coneixem ara com l'albufera gran, que a més sabem ara que era un port llacunar, era un port on els vaixells podien entrar i arribar pràcticament fins al teatre de la ciutat, als peus de la ciutat. I de l'altra banda és l'albufereta petita, cap a Pollença. O sigui, seria com una franja estreta de terra i allà al mig funden la ciutat. Defensada pel Cap Pinar. Pollentia és una ciutat que és molt difícil de veure si arribeu des de la mà. Realment heu d'entrar molt a dins de les badies per veure la ciutat, està molt protegida. De fet, per prospecció sabem que al damunt del Cap Pinar hi ha diversos llocs d'observació que segurament controlaven el freu entre Mallorca i Menorca i avisaven dels vaixells que arribaven fins a la costa. I després hi ha un fet que jo sempre explic, moltes vegades no ho escrivim però s'ha de dir, i és que només a 8 quilòmetres al nord de Pollentia, d'on s'afunda la ciutat de Pollentia, estava la ciutat federada de Bocorus. I per tant, tampoc no és casual que Pollentia estigui fundada allà. Estan d'alguna manera vigilant a la ciutat federada, aquest nucli indígena de Bocorus que està en el pedret de Bocorus. Per tant, jo crec que això és important remarcar-ho perquè dona aquesta importància que té Pollentia com a port marítim d'entrada de mercaderies i de punt de pas en totes les rutes de les xarxes comercials de la Mediterrània. De fet, sabem que tenim dos ports. Un que surt en la documentació medieval que es diu Portus Major, que seria el que està obert a la badia del Cudi, i el Portus Minor, que estaria obert a la badia de Pollença, cap al nord. Com es desenvolupa històricament aquesta ciutat? Resumir-ho és difícil, però he fet l'esforç d'intentar-ho. Sabem que hi ha una persistència d'un nucli indígena, un nucli talaiòtic, i que la ciutat s'assentarà sobre aquest nucli talaiòtic arrasant les estructures. Això ho sabem perquè en els sondejos més profuns del que nosaltres coneixem com a carrer porticat de l'àrea de la Portella
Els nostres avantpassats van trobar restes de cabanes talaiòtiques en aquell indret. Després sabem la fundació de la ciutat a l'any 123, això ho sabem per les fonts escrites, però passava fins relativament poc, passava una cosa molt curiosa, i és que quan excavàvem, les primeres estructures romanes que trobàvem eren d'una data cap al 70 abans de Crist. Per tant, hi havia un decalatge entre el que ens deien les fonts històriques del 123 i el que nosaltres érem capaços de restituir a partir de l'excavació arqueològica. Hi ha un moment molt clar de monumentalització d'August, on es creen uns temples nous, hi ha un procés d'envelliment, diguéssim, de la ciutat. Això ho podem veure molt bé en aquest sentit. Quina era la hipòtesi per aquest decalatge que vos deia del 123 al 70? Això és el que es diu la tesi Mattingly, en el fons. I és que podria haver estat que en el primer moment de conquesta i fundació al 123 s'hagués creat un campament romà que una generació posterior s'hagués desenvolupat realment com a ciutat. I això explicaria aquest decalatge entre les fonts escrites i les fonts arqueològiques. Jo vos he de dir que, i això és gairebé una primícia, en aquests darrers anys, ja ho veurem un poc, hem estat excavant nivells que jo podria dir que els materials ens indiquen una cronologia que s'acosta molt més a la data fundacional que ens diuen les fonts escrites. I per tant estan d'alguna manera salvant aquest decalatge. Això ho hem vist sobretot en excavar amb extensió el Capitoli de la ciutat, el gran temple toscà que hi ha al fòrum de la ciutat. Els nivells més profunds de construcció d'aquest edifici estan més propers al 123 que no al 70, i ho hem vist també a l'excavació del mercat, el Macellum de la ciutat, on també en els nivells més profunds trobam aquests materials que s'acosten més cap al 120 que cap al 70. I per tant estem canviant un poc la interpretació històrica de la ciutat. Vos volia mostrar el foro de la ciutat. El foro de la ciutat és el gran centre neuràlgic, és com si fos la plaça Major, per dir-ho d'alguna manera, on s'ajunten totes les activitats civils, religioses, econòmiques, i és un foro que ens mostra molt bé aquesta evolució. Us he posat en colors diverses fases. En groc teniu el que seria realment republicà, el gran temple capitolí i una ínsula de tavernes. Tavernes són botigues i tallers que s'obren a un carrer porticat. Sabem que hi ha un moment de monumentalització en l'època d'August amb la construcció de dos temples menors, que són els que teniu en color rosa en el costat, i després tenim una gran reforma de finals del segle II, inicis del segle III, que seria aquest color més de color vermellós, on aquesta ínsula de tavernes i botigues es reestructura completament, els porticats del carrer es tanquen, es crea com una estructura molt més tancada. I hi ha un moment que és fonamental per nosaltres, i després ho veurem un poc en detall, que és als finals del segle III. Cap a l'any 270-280, un gran incendi arrasa bona part de la ciutat. Això no vol dir que s'acabi la vida, ja ho veurem, però sí que ens dona... El gran temple toscà, que presideix la part nord de la gran plaça del Foro, havia estat excavat en els anys 80 de manera parcial. I nosaltres vam tenir la sort d'excavar-ho amb el que nosaltres dèiem amb extensió, és a dir, en tota la seva extensió. Vam poder excavar això i us ho volia mostrar perquè va ser molt important per nosaltres trobar diferents fases de construcció. La primera fase, si vos fixeu, que seria la primera imatge, no hi ha edifici, però hi ha uns forats al terra, que és d'aquesta fase preexistent de la ciutat romana. Per tant, tenim la confirmació que hi havia un nucli anterior. Però el que va ser molt més important, aquests forats se tapen amb unes pedres, queden molt ben regularitzat tot per després poder construir a damunt el Capitoli, el gran temple toscà. Però el que és molt important és que en aquests nivells de construcció del Capitoli començam a trobar aquests materials que van del 120 al 80, però ja no són del 70, és molt difícil datar aquests materials republicans per aquest moment, però estem més a prop del 123, per dir-ho d'alguna manera, que no d'aquests 70 que vos deia abans. Això va ser una troballa molt important en aquest sentit. La plaça del Foro es configura amb altres temples menors, això és el templet, nosaltres el coneixem com templet 1, és aquest temple erigit en el segle I després de Crist i segurament dedicat a August. August, una vegada que s'ha divinitzat, l'emperador es converteix en un déu i erigeix en temple, seria el cas aquest, amb aquesta inscripció monumental que és molt interessant. Tenim un altre temple menor, que és el templet 2, una mica més en aquesta part, veieu, assenyalat en vermell, cap a la part baixa, diguéssim, del Capitoli. Llavors, el templet 1, el templet 2 i el gran temple toscà, que nosaltres pensem que és un Capitoli, tot i que no tenim una inscripció que ho certifiqui, conformarien, diguéssim, la façana
religiosa d'aquest foro, d'aquest centre de la ciutat. Hem excavat també en aquest sector una gran ínsula de tavernes que va entre el carrer Porticat, que veieu tapat, amb l'intercolumni tapat, i un altre carrer que és el Cardo 2, tota una ínsula d'aquestes botigues i tallers. Vos heu d'imaginar, perquè m'entengueu, com Jaume III, amb espòrtic, que anava tapat fins a la façana de la ínsula i tu podries caminar pel carrer Porticat i entrar a les botigues i comprar un pot de vi o el que venguessin en aquell moment en aquella taverna. Això seria un pot la imatge que tenim. Hem excavat gairebé tota la ínsula 1, que nosaltres coneixem com a ínsula 1, i estem també excavant una altra ínsula molt similar que està al nord del foro, que seria aquesta part d'aquí. La veus allà, això és una excavació molt més recent nostra. Aquí surten, entre d'altres, aquests nivells de destrucció del segle III amb totes les àmfores deixades enrere, amb peces de bronze, o sigui, és espectacular. Tot això ens ha donat moltes possibilitats. Una d'elles ha estat entendre millor l'urbanisme i la configuració de la ciutat romana. Hi ha moltes hipòtesis, hipòtesis d'en Arribas i en Tarradell, que és la primera que teníem aquí, d'en Mercè Roca, que és aquesta d'aquí, d'en Norman Dueñes. Han fet un treball extraordinari en Marguerite d'Orfila i en Lluís Moranta sobre la modulació d'aquest foro i com estava ordenat i organitzat en funció d'unes mesures determinades, utilitzant triangles pitagòrics, per exemple. Després hi ha una més recent d'un company, d'en Tomeu Ayori, que va fer una tesi sobre arquitectura i urbanisme, també fa una hipòtesi nova de com podia ser aquest foro. Jo vos he posat només aquestes dues, sobretot per remarcar la que veus a mà dreta, que marca una simetria. Perquè seria una ínsula amb un carrer Porticat, el temple capitolí centralitzat, i cap a la banda, a l'altre costat, diguéssim, els romans eren molt quadriculats, pensaven que podrien tenir una altra ínsula amb un altre carrer Porticat. Vos posava aquesta hipòtesi perquè el divertit de l'arqueologia és que quan excaves no saps mai el que pot sortir. I vam dir, en un moment donat, cap a l'any 2000, vam dir, anem a verificar la part oriental del foro, a menys si trobam aquest altre carrer Porticat i aquesta altra ínsula, si això fos simètric. Van començar a excavar i d'allò res. No surt això, però han trobat tot el mercat de la ciutat. Han trobat el que es diu el maquelum de la ciutat. Un edifici important, veus aquí, disposat entorn d'un pati central, que seria això d'aquí, tota una sèrie de tavernes que se van obrint en aquest pati. Aquí us heu d'imaginar que era un mercat, com un mercat de l'Olivà, per dir-ho d'alguna manera, sobretot de producte fresc, carn, peix, fruita, verdura. Un edifici molt interessant perquè ens ajuda a veure també l'activitat econòmica d'aquest foro. I l'hem excavat amb resultats molt interessants també perquè per davall d'aquest edifici hem trobat una gran rassa per extracció segurament d'argila per fer tubots de l'antiga ciutat romana. I els materials que estan amortitzant aquesta gran raça també són materials que s'acosten més a la data de les fonts escrites. Són també una altra vegada materials entre el 120 i el 80, o sigui que estem més a prop de la fundació del 123. Veus aquí baix també un model tridimensional que hem pogut fer de l'excavació i estem molt contents perquè després de, jo diria que més de 15 anys, hem pogut acabar finalment l'edifici. Ara està completament excavant, s'està restaurant per poder integrar-lo dins la visita i que sigui part del patrimoni que tenim a Polèntia. Al sud de l'edifici estem excavant ara un altre gran edifici monumental del fòrum on ha sortit aquest mosaic que veus aquí, que nosaltres deim opus sectile. Això combina hexàgons de pissarra de color negre, gris, i quan justaponen els hexàgons, a l'espai que queda buit fiquen triangles de marbre. És una peça espectacular. Estem segurament, no ho sabem encara, però tot sembla indicar que estem davant de la basílica civil del Fòrum de Polèntia. Seria un edifici, que és la representació que veus allà, un edifici amb 3 naus, en 2 de les quals han trobat l'opus sectile. El primer va ser aixecat i està al Museu de Mallorca, i en l'excavació de l'any passat comença a sortir un altre sectile similar a l'altra nau, diguéssim més cap a la banda oriental. Per tant, creiem que estem davant d'un edifici de 3 naus, un edifici de 3 naus a un fòrum romà necessàriament hauria de ser la basílica. Estem en un estadi molt incipient d'excavació i per tant això haurà de continuar per veure si ho confirmem, però val la pena sobretot per lo que és el mosaic, que és una meravella. Això seria una restitució que va fer el
meu company Bartomeu Ballori a la seva tesi doctoral, de com seria aquesta plaça, per tenir una idea. De vegades és difícil veure, quan ho veus en planta o veus unes pedres, és difícil fer-te una idea. Seria la plaça del Fòrum amb el gran temple toscà com a, diguéssim, peça central d'aquesta plaça, la ínsula de tavernes número 1 a la vostra esquerra, el templet 1, això seria una representació de la basílica, i el mercat just a darrere. Seria un poc la imatge que tindrien de Roma. Això és molt important perquè, a més, coincideix en la part més alta topogràficament de la ciutat. Després la ciutat baixa en direcció al teatre i baixa cap a la mar, baixa cap al port lagunar de l'Albufera. Per tant, vos heu d'imaginar que quan un vaixell arribava i entrava dins la llacuna i s'acostava a la ciutat, a la part alta de la ciutat veuria més o menys aquesta imatge que esteu veient vosaltres. Seria com una escenografia. Això és molt Roma. És el que diuen el showing of de Roma. Ells demostren el seu poder com una escenografia. I això és un poc per entendre com seria aquesta configuració del forn. Troballes, no vos ho podeu imaginar, o alguns sí perquè heu vengut i ho sabeu de primera mà, però milers i milers de fragments ceràmics. Fragments ceràmics que s'ha de siglar fragment per fragment, o sigui, posam un número damunt de cada un dels fragments. Surten milers, realment, milers d'àmfores. Darrerament hem excavat un pou per davall de la fortificació de Tardà del Foró. Només un pou té més de 9.500 peces ceràmiques, o sigui, només amb un trosset d'excavació. Surten milers i milers. Això ens fa de vegades, allò, set ganes de sortir corrents perquè la feina és ingent. Hi ha també molta informació, perquè, la veritat, és una feina molt feixuga, però al final, quan pots reconstruir les peces, te donen una informació molt bona. D'una banda, per la cronologia, perquè moltes de les cronologies que nosaltres donem les donem a partir de la tipologia ceràmica, i després perquè pots refer els estris que feien servir per cuinar, per menjar, per beure. Ens dona una informació molt rica de com era la vida d'aquests romans que habitaven Polèntia. És tota una font d'informació extraordinària que ve també de l'epigrafia. No em puc detenir perquè seria impossible. Només volia agrair aquí també la tasca que fan els nostres companys de la Universitat de les Illes Balears. Sempre hem treballat amb ells. Margarita Sánchez León i Enrique García Riaz han estat els nostres especialistes en epigrafia. He fet un estudi extraordinari de l'epigrafia de Polèntia i encara ells es dediquen, quan ens surt una inscripció de tant en tant, que no són tan comunes, doncs també l'estudien. Com es transforma aquesta ciutat? Estem en un moment de crisi. Al segle III sabeu que l'Imperi Romà és un moment de crisi i el professor Tarradell es va ocupar molt d'aquesta crisi del segle III. Hi havia evidències que alguna cosa va passar cap al 270-280, aquest gran incendi que us explicava abans destrueix bona part de la ciutat i a més s'ha detectat no només a un lloc determinat sinó que de manera bastant extesa per la ciutat. Ho detectam al barri residencial de la Portella, a Can Basser, que és una altra àrea, a la casa de Polínia, al mateix Fòrum, o sigui, hi ha restes d'aquest gran incendi que va destruir part de la ciutat romana. La primera evidència que alguna cosa passa al segle III la tenim precisament a l'àrea residencial de la Portella. Això és l'àrea residencial que està al nord de la ciutat, molt al costat de la ciutat del Cudi, on tenim bàsicament dues grans cases. Tenim molta sort perquè en un espai molt petit tenim les dues cases típiques romanes, la d'Atri i la de Peristil. Per tant, és com tenir una mostra del que era Roma en un indret determinat. Veieu que hi ha un carrer porticat, una casa que és la casa del Cap de Bronze, que va sortir aquesta estàtua preciosa. Sempre li hem dit una nina, ara resulta que és un efebus, però bueno, és igual, sempre serà la nina per nosaltres. I aquí l'altra casa amb atri, i si vos fixeu hi ha un altre carrer nord-sud, que és aquest d'aquí que està indicat, i una altra casa. Però aquesta casa està tallada per una fortificació. La primera vegada que es va trobar aquesta fortificació es pensava que era el límit de la ciutat romana antiga, però és clar que està tallant la casa i per tant ha de ser una cosa posterior. Quan es va excavar aquesta fortificació es va veure de seguida que era una fortificació del segle III després de Crist. Una fortificació que d'alguna manera el que està fent és està tancant aquest barri residencial, l'està protegint perquè estem en un moment d'inestabilitat. Algo està passant, sabeu que el segle III és un segle de crisi a nivell general de l'imperi, i per tant Polèntia s'està adaptant a aquests canvis. Això és important perquè ens ajuda a entendre que hi ha un moment de crisi, hi ha un gran incendi, però no vol dir que s'acabi la ciutat. Nosaltres sabem
ja se veia a les excavacions antigues de la Portella, mirant els materials, que la ciutat continua ocupada durant el període vàndal, segur que els vàndals conquesten les illes del 455 després de Crist, després vindran els bizantins al 534, la ciutat continua habitada, o sigui, es va refer després de l'incendi. I els materials que veus aquí, alguns amb símbols cristians clarament, amb les creus i tal, ens demostren aquesta ocupació més tardana de la ciutat. Això ho veiem molt bé també al fòrum. Veiem que comencen a haver-hi transformacions molt clares a finals del segle II i inicis del segle III. Hi ha una reestructuració molt gran, sobretot visible a la ínsula de Tavernes, a la ínsula 1. Si veieu, per exemple, els intercolumnis a la part de baix estan tancats, l'espai de les columnes als carrers el tanquen, fan un espai com molt més tancat, i hi ha també grans reformes dels murs de les tavernes, hi ha recreixements d'aquests murs. Hi ha una reorganització de la ciutat a finals del segle II i segle III, i arriben finalment a la gran destrucció del segle III. Mireu, és com tenir una petita Pompeia, realment. L'incendi destrueix tota aquesta ínsula de Tavernes i queda tot enrere. Fixeu-vos a baix, a la dreta, totes les àmfores, els materials que queden darrere, fins i tot una reixa de finestra a mà esquerra. O sigui, ja ha quedat tot allà. L'enderroc a dalt de tota la teulada que cau en el moment d'esbocar-se per mort de l'incendi. I per tant jo sempre dic, com a exemple, que tenim com una petita Pompeia, una Pompeia a escala més petita. És realment una meravella. Sempre explico que una desgràcia del passat és una fortuna per a un arqueòleg. Si penseu en un vaixell enfonsat, que va ser una desgràcia en el seu moment, per nosaltres arqueòlegs és un derelicte i això és una càpsula del temps. I una mica passa el mateix amb un incendi. Ha destruït la ciutat i ens dona una fotografia d'un moment determinat. Dins d'aquesta evolució de la ciutat tenim una gran reforma edilícia d'època bizantina, que és la fortificació que tancarà el fòrum de la ciutat. En un moment donat tenim una fortificació construïda amb doble parament i reompliment intern i que reaprofiten materials de la ciutat antiga romana. El que està fent els bizantins és protegir, crear com una mena de ciutadella, una petita fortificació que està defensant part de l'antic foro de la ciutat, d'aquest centre neuràlgic de la ciutat, amb ceràmiques que efectivament ens demostren una cronologia d'aquest moment segurament justinianeu. Això ho hem excavat durant aquests anys, són mostres diferents, ara veiem que tenim tot aquest front, passa per darrere del Capitoli, darrere de la ínsula, del carrer Porticat, i sembla que giri darrere del Macellum, però encara no sabem fins on arriba aquesta fortificació, tenim només una part excavada. Què és això? Això és una fortificació típica de moment bizantí, quan en Belisari conquesta Àfrica hi ha una ordre expressa de defensar certes parts de les ciutats romanes. Això ho veiem molt bé al nord d'Àfrica. Us he posat uns exemples que són el de Dua, que teniu... És el mateix, és el temple capitolí i una fortificació, diguéssim, que envolta part del foro de la ciutat. Els exemples de Tabernuc, el d'Esveila, que no té torres com la nostra, però que és el mateix, si us fixeu el temple. El temple i el mur també defensa aquesta part del foro. I per tant estem davant claríssimament d'una fortificació d'època bizantina a la ciutat de Polèntia. Els materials també ens ho indiquen. Trobem materials ara fins a finals del segle VII, realment del fòrum de Polèntia, mostrant-nos aquesta continuïtat d'ocupació al llarg de tot el període antic. Després d'això és molt difícil. Tenim molts problemes per veure el que són el segle VIII i el segle IX. Sabem que hi ha una reocupació d'algunes tavernes, nosaltres els dèiem els squatters, és com si gent agafés aquelles tavernes que s'havien ja deixat d'utilitzar en el foro, però les reutilitzen d'alguna manera. I trobam, per exemple, aquella peça magnífica, que això ho va publicar en Guillem Rosselló Bordolla al seu moment, d'unes caldesalses de tipus bizantí, una cronologia del segle IX, i per tant són peces, o aquesta tapadora que també va sortir d'un d'aquests rebliments d'un forat d'una de les tavernes, són peces ja d'una cronologia molt, molt tardana. Només per fer-vos veure que això a la ciutat continua. Per damunt de tot això que us estic explicant al foro, el que ens surt és una gran necròpolis, una extensa necròpolis de les que hem excavat més de 500 tombes, per tant és un gran cementiri. Això són excavacions dels anys 80, amb aquesta imatge, amb diverses tipologies de tombes, i això són excavacions més actuals. Fixeu-vos a l'opus sectil, el mosaic que vos mostrava, i les tombes com retallen directament el paviment, no saben què hi són perquè això ja està tapat i per tant fan el forat per ficar el mort i se carreguen totes les estructures. Tot això és la part del Macellum que vam excavar i fixeu-vos que el primer que trobàvem és sempre aquesta necròpoli.
Una necròpoli que té un atractiu brutal pels estudiants. O sigui, quan surt un mort, tots volen excavar el mort. A mi que no m'agraden gens, però a ells els hi encanten. I els turistes també, quan venen i estem fent feina, si hi ha un mort obert, els turistes estaran sempre mirant el mort. Però bueno, en fi, això vos deia com un pot de broma, perquè veieu aquesta gran necròpolis, molt interessant des d'un punt de vista científic, no em puc detenir gaire, però hi ha diverses qüestions. Això, si vos fixeu, són la planta de les excavacions d'aquesta necròpoli dels anys 80 i la nostra, on hem excavat el Macellum. El que teniu marcat aquí és el temple capitolí. Totes aquestes tombes, això seria el temple, i totes les tombes que estan sobre el marcat, sobre el Macellum. Fixeu-vos en una cosa molt curiosa. Hi ha tombes per tot arreu. Es carreguen el mosaic, es carreguen els edificis anteriors. Veieu cap tomba sobre el Capitoli? No hi ha ni una tomba sobre el Capitoli. O sigui, tot està fora de tombes, però el que havia estat l'antic Capitoli de la ciutat romana no s'ha fet servir per enterrar. Això ens ha fet pensar que potser, una hipòtesi, potser aquest Capitoli s'havia transformat en una església cristiana que havia generat al seu entorn una sagrera. És una transformació típica. Penseu-vos que estem passant d'una ciutat pagana, una ciutat romana pagana, a una activitat cristiana, a una ciutat cristiana. I per tant, hi ha una evolució de la ciutat, no només en la seva configuració espaial i arquitectònica, sinó també en la seva pròpia mentalitat. De fet, sabeu que moltes vegades el cristianisme s'inicia als suburbis i que progressivament va entrant dins de la ciutat, amb edificis cristians o amb sepultures d'aquest tipus. Pensem que això podria ser la hipòtesi interpretativa. Us deia, molt important aquesta necròpoli perquè hi havia tota una discussió tradicional. Moltes d'aquestes tombes estaven retallades sobre estrats de destrucció del segle III i per tant els nostres avantpassats, sobretot Narribes, en Tarradell i Misterbuts, sostenien que això havia de ser una necròpolis tardoantiga. De després d'aquest incendi, en un moment tardoantic, s'havia ficat aquesta necròpolis sobre el forn. Nosaltres, amb l'excavació, ja vam començar a veure que moltes d'aquestes tombes retallaven nivells que tenien material ceràmic de segle VII després de Crist. I per tant, això vol dir en arqueologia que havien de ser posteriors al segle VII després de Crist. Per intentar acabar amb aquesta discussió de la cronologia, van fer una datació radiocarbònica d'una sèrie d'individus significativa i la gran sorpresa va ser que eren tots d'època islàmica. Dic la gran sorpresa perquè, si vos fixeu en aquests exemples que vos he mostrat aquí, ells estan enterrats en decúbit supí, és a dir, mirant cap així, amb el cap sempre cap a l'oest, els peus cap a l'est, les mans sobre el pit, de vegades allargades aquí o sobre el ventre baix. Sabeu que els islàmics enterraven de costat, mirant cap a la Meca. Per tant, tenim unes inhumacions que enterren com si fossin cristians, però que són de cronologia islàmica. I per tant, ens demanem qui eren aquestes persones, perquè evidentment no eren musulmans, encara que tinguin cronologia d'època islàmica. Pensam que podem tenir la pervivència de les comunitats, diguem-ho així, paleocristianes que encara vivien sobre el solar de Polèntia sota dominació islàmica. Les dades radiocarbòniques no presenten cap problema, són molt coincidents, tenim aquesta necròpoli que és així, i hem estat excavant també a la necròpolis de Can Fanals, al suburbi sud de la ciutat, cap al teatre, ja arribant cap a la mà. Aquí s'havia excavat, els avantpassats en Llabrès i Nissaci van excavar l'any 1930 una sèrie de tombes lligades a restes d'un edifici i després també es va excavar una part de la necròpolis d'incineració, ja això us ho explicava abans. Per tant, era una àrea molt interessant amb aquestes joies tan fantàstiques que surten. Però era important per nosaltres, dins d'aquest discurs que vos estava fent del cristianisme, perquè és el lloc on trobam els primers signes reals de cristianisme. D'aquí surt aquest anell fantàstic d'or amb una pedra, amb una àncora i dos peixos, que és clarament un símbol cristià. I també surt d'aquí el que es diu una ampolla de Sant Mena. Això és el que portaven els pelegrins que tornaven d'Abu Mina, al costat d'Alexandria. També va sortir aquí. Com que teníem aquests signes de cristianisme i volíem intentar entendre si hi havia una continuïtat d'aquestes poblacions, el que vam fer va ser reexcavar el que havien excavat en Llabrès i Nissaci, el 1930, aquesta línia de tombes, i hem tingut la sort de poder retrobar aquesta excavació. Hem estat excavant el que ells ja havien excavat i excavant sectors nous d'aquesta necròpoli per obtenir dades, i això ens relaciona amb la medicina també, per veure com eren aquestes poblacions.
Van tenir la sort que només trobar aquesta línia de tombes que hi havien excavat en Llebrers i Nissaci, s'havien deixat una sense excavar. Si vos fixeu on està el cercle de color vermell, entre dues tombes grans hi ha una petita d'un infant. Aquesta no s'havia excavat, nosaltres la vam poder excavar i vam poder fer una datació radiocarbònica que efectivament ens confirma que estem en un moment paleocristià. Estem al voltant del segle VI, per dir-ho d'alguna manera, després de Crist. També la ceràmica que sortia ens ajudava a donar aquesta cronologia d'època cristiana, d'època tardor antiga. I per tant anàvem una mica enrere, havíem trobat la desforo cristiana, suposadament, però d'època islàmica, i ara estàvem en una cristiana de veritat, per dir-ho d'alguna forma. Això a la part sud. A la part sud també, això és recent, des d'aquest any, hem retrobat una gran cisterna. Una cisterna seria mig vist i mig excavat l'any 44. Estan a Merient Noldros, que ha estat aquest estiu excavant aquí, i per tant ho coneix de primera mà. És una gran instal·lació hidràulica. Nosaltres li deim la cisterna. Ja ho veurem, si és una cisterna o té alguna cosa a veure amb un altre tipus d'estructura de decantació d'una aigua que pugui arribar d'algun altre lloc. En fi, el que sí que és important és que és una gran infraestructura hidràulica que l'estem intentant recuperar en aquest sentit. La ciutat no acaba aquí. El que havia estat la gran ciutat romana de Polèntia, ho parlàvem avui a hora baixa precisament, continua amb època islàmica. Sabem que fins al segle XII la ciutat està ocupada. De fet, hem estat treballant, hem fet anàlisis, nosaltres fem molts anàlisis de ceràmiques per entendre la provenència i la tecnologia, hem treballat amb això. Són ceràmiques que no són locals del Cudi, com a mínim una part d'elles, sembla que puguin venir de l'àrea de Pollença, una mica més al nord. En fi, que tenim evidències que la ciutat funcionava en època islàmica sense cap tipus de problemes. No sé com vaig de temps, però jo quan comencé a xerrar de Polèntia em vaig fent i no tinc ni mil rellotge ni mil res, o sigui que si esteu cansats m'ho deis i m'atura. Si no, jo vaig donant. I després, el que vos explicava, és una ciutat que perdura molt en el sentit que encara tenim un document molt interessant de 1249 que mostra la presència d'un nucli poblacional al voltant d'una església que es diu Santa Maria de la Torre, que pensant que podria ser l'actual Santa Anna del Cudi. I el document ens diu que té aquesta església, Santa Maria de la Torre, amb algunes cases, un carrer, 2 estables, i per tant tenim encara... No és ciutat romana, però tenim damunt de lo que havia estat assolada la gran ciutat romana de Polèntia encara un nucli habitacional de després de la conquesta catalana del 1229. Per què és important això? És important això perquè, i llavors explicaré el gran secret de Polèntia, primer, que ha quedat fora d'una ciutat actual, i per tant no és com Palma. La Palma romana està aquí davall, però està davall de tota la ciutat medieval, moderna, contemporània. Polèntia ha tingut la gran sort que ha quedat als camps al sud del Cudi, i per tant està tota allà per ser descoberta i per ser investigada. I l'altra gran qüestió és que, en el fons parlam de Polèntia, però en el fons estem parlant de moltes Polènties, des de la Polèntia de la fundació del 123, tardor republicana, fins a totes les Polènties que s'han succeït en el temps, fins i tot arriba al període medieval, amb un nucli encara de població catalana que estava sobre la ciutat romana de Polèntia. Van tenir la sort, amb un acord amb el bisbat, a qui vull agrair-li la col·laboració, de poder excavar a l'interior de l'església de Santa Anna, amb resultats molt interessants, no m'ho puc detenir, amb una estratigrafia bastant complexa, que ens va ajudar a entendre diverses qüestions que crec que són molt interessants. Primer, com era aquesta capella. La capella de repoblament no és la imatge que tenim ara de Santa Anna, això correspon a una ampliació del segle XV. La capella de repoblament és molt més petita, és aquell quadrat que veus allà dalt, per tant ha canviat molt la imatge. Van tenir la sort de trobar una moneda d'en Jaume II dins de la trinxera fundacional del temple, per tant tenim una cronologia bastant precisa de quan va ser erigit aquest temple de la conquesta catalana, és un temple d'aquests de repoblament. Però molt interessant també és que per davall de tot això sortia una vegada més una gran necròpolis. És a dir, l'església catalana es va construir en un lloc on hi havia una necròpoli preexistent. D'alguna manera l'església el que estava fent era sacralitzar un espai que ja era sacre, d'alguna manera. Hem fet també tot un estudi de datacions radiocarbòniques i estem en un moment, teniu alguns exemples, estem en un moment que està
just abans de la conquesta catalana. Deuen ser els darrers islàmics que estan enterrats en allà. Alerta, una altra vegada, sense estar mirant a la Meca, si no estan enterrant, han de cobrir supir com estan els del Fòrum. I per tant això és una particularitat. Vos he posat damunt d'un mapa de Polèntia les necròpolis que més o menys coneixem, perquè veieu que tenim la d'Esforo, que és la més gran que vos explicava, tenim tombes a Santa Anna, amb un epígraf molt famós de Narguta, tenim també la necròpolis que ara vos mostrava de l'església de Santa Anna, tota la part de Can Fanals al sud de la ciutat, tombes sobre el teatre, ara han trobat tombes també a una tanca nova que s'ha comprat, a la tanca de Can Domènec, que han fet una excavació i també surten tombes. Tenim un mar de necròpolis al voltant de la ciutat com era normal. La gran pregunta que tenim ara és si hi havia algun tipus de lligam. És a dir, aquesta que tenim sobre el Fòrum és igual a la de Santa Anna? Aquestes poblacions estan emparentades? Tenen alguna cosa a veure? Són coses diferents? I aquestes tenen alguna cosa a veure amb el que trobàvem a Can Fanals, que vos deia que eren d'època paleocristiana de veritat, tardor-antigues? Amb aquesta pregunta hem iniciat un projecte d'anàlisi d'ADN antic, i això també ens lliga amb la medicina. Hi havia hagut companys de l'Autònoma de Barcelona dirigits per la doctora Assumpció Maldogosa que havien fet coses d'anàlisi d'ADN, i ara hem engegat nosaltres un projecte amb el Max Planck Institute i amb la Universitat de Harvard per mirar de retrobar aquest ADN antic i veure si podem lligar aquestes poblacions i esbrinar si realment aquesta gent que tenim enterrada en època islàmica a la manera de cristians podrien ser comunitats paleocristianes que d'alguna manera han perdurat en el temps de Polèntia. Al final de Polèntia, estem pràcticament segurs que l'abandonament definitiu del que havia estat l'antiga ciutat romana va ser l'any 1300, quan es fa la construcció de les murades del Cudi i es dona l'ordre que tota la població dispersa que hi havia al voltant havia d'entrar dins de la vila. I per tant això devia ser el final d'aquell nucli de població medieval que vos mostrava abans sobre el solar de la ciutat romana. Diríem que en aquest punt l'antiga Polèntia estava d'alguna manera a punt d'acabar la seva història i la seva vida, i sobretot que les seves restes i la seva memòria es van perdre per molts anys, fins que després l'arqueologia no la va tornar a trobar, la van perdre. Però això seria de manera molt ràpida explicada la història i l'evolució de la ciutat. L'aplicació de ciència experimental, que vos deia que seria una conferència per una altra banda, molt ràpidament. Hem fet moltes coses en aquests anys. El primer que teníeu aquí és una imatge de prospecció geofísica de tota la ciutat. Hem combinat magnetometria amb georadar per obtenir com si fos una radiografia, per entendre-nos, del que hi ha per davall de terra sense necessitat d'excavar. Si ho veieu, veus encara les restes de les cases, dels carrers i tot, ja teniu una imatge més detallada, que ens ajuda molt a entendre com era la ciutat i sobretot també a planificar actuacions futures en les zones més interessants. Això ho hem fet també molta feina damunt de ceràmica, nosaltres fem el que es diuen aplicacions de tècniques fisicoquímiques i mineralògiques, sobretot per conèixer d'on venien aquestes ceràmiques. Us he posat un cas molt particular perquè és molt il·lustratiu, és un cas que té una ceràmica de cuina, en aquest cas d'època tardana, per cert, i que té uns minerals molt particulars. Són minerals de tipus peralcalí, d'origen volcànic, i que ens indica que aquesta producció estava feta en un lloc molt determinat, a la illa de Pantelleria, a l'estret entre Sicília i Cartago. Ho poso com a exemple perquè és molt singular i sabem que aquesta ceràmica es feia allà i que es comercialitzava arreu de la Mediterrània i que arribava fins a la ciutat de Polèntia a partir d'aquestes anàlisis. I això ens lliga molt més amb vosaltres, la medicina. Nosaltres li dèiem antropologia física, però en el fons estem parlant també de medicina. Evidentment tenim aquestes necròpolis i la informació que nosaltres podem extreure d'això és fonamental per conèixer com era el tipus de vida d'aquestes poblacions. Us he posat només alguns exemples que segur que vosaltres sabreu millor que jo, el que això no deixen de ser. Per tant, tenim hèrnies de disco, un coaxal fusionat amb el sacre, segurament degut a una malaltia reumàtica, això és el que em diuen els antropòlegs, jo no en tinc ni idea. I una fractura amb una costella, en fi, anem veient aquestes patologies d'índole molt diversa. Penseu que també d'alguna manera tenim casos d'artrosi, la seva freqüència d'aparició en funció de si són dones o homes i de en quines parts del cos les estem veient. Per tant, són dades molt interessants que, diguéssim, tractades en el seu marc més ampli, ens donen molt coneixement sobre el tipus de vida que portaven aquestes comunitats. Patologies de columna, per exemple, també n'estem veient.
es coneixereu millor que jo, no? Dolors de Schomburg, l'aplastament vertebral, o sigui, són malalties que s'estan veient en aquests ossos que estem estudiant, tenim les companyes antropòlogues que es dediquen a això, i ens dona, o també patologies orals a partir de l'estudi de les dents, de la mandíbula, des de càries, que seria el més comú, hipoplàsia, mal posicionaments, pèrdues en vida, marques d'ús de vegades, en fi, tant del maxil·lar com de la mandíbula en general, o sigui, això són dades tan... Això no és nostre, això és d'uns companys de la Universitat Autònoma, un estudi molt interessant a partir dels càlculs dentals. Van fer mostres d'aquests càlculs dentals i van trobar restes d'una planta, que és l'Asplenium trichomanes, seria un tipus de falguera que es donen jocs rocosos i tal, que la tenien entre les dents. Es veu, per el que diuen, jo no ho sé, però us ho explic, que és una planta que té propietats medicinals, és antiinflamatòria, i ells proposen que l'haver trobat en els càlculs dentals aquest tipus de planta seria perquè l'estan utilitzant com una planta medicinal, no com a remei, diguéssim, en aquest sentit. I per tant, sembla un estudi molt interessant. Treballat molt, no? Tenim un company, l'Alejandro Valenzuela, que va fer la seva tesi doctoral sobre la fauna, també, de Pollentia. I hem vist coses molt interessants. Per exemple, veiem claríssimament que la talla dels bous, dels porcs i de les ovelles canvia d'època talaiòtica a època romana, hi ha un engrandiment de les talles, no amb les cabres, però amb les altres sí, es fan més grans. Això es deu segurament a una cria intensiva i una adequació d'aquests recursos. També, evidentment, l'aprofitament de la mà, amb el múrex, del que es treia la púrpura. En fi, totes aquestes ciències, diguéssim, ens ajuden a entendre també el que és el nostre passat. Fet molta feina, i està en Joan Fornós avui amb nosaltres aquí, que també ens ajuda a Pollentia. Damunt del port llacunar de Pollentia, de la bahia, l'Albufera, hem pogut reconstruir com era aquest port antic, gràcies a sondejos geomorfològic i a l'estudi de la microfauna i com aquesta microfauna anava canviant d'aigua dolça a aigua salada, i per tant podem reconstruir com anava la línia de costa i com canviava la configuració d'aquesta albufera, que arribava al seu temps romà, sobretot en època altoimperial, pràcticament fins al teatre de la ciutat, és a dir, els vaixells se podien acostar gairebé al teatre. Això també ens ha donat moltes dades, perquè els mateixos sondejos geomorfològics es poden fer servir per estudiar el pol·len, i això ens dona dades paleoambientals sobre com era el paisatge antic, en època romana de l'àrea, i aquí ho hem fet estudis pol·línics d'aquests sediments, amb dades molt curioses que després es poden traduir a temes de molta actualitat, com és el canvi climàtic, per exemple, perquè hem vist a partir d'aquests sondejos que, per exemple, la ràtio d'increment de temperatura a l'Holocè, diguéssim, pres en tota la seva consideració, de sobte, cap al moment de la revolució industrial, per dir-ho d'alguna manera, s'incrementa la temperatura de manera com no havia passat durant els 8.000 anys abans. Per tant, sabeu que es parla ara de l'antropoceno, del gran impacte que ha tingut l'home realment en aquestes qüestions del canvi climàtic, que segurament, com sabeu tots, és realment una realitat. Tot i que hi ha encara algun negacionista, el del canvi climàtic està aquí i ha arribat per quedar-se, malauradament. Per tant, podem tenir dades també en aquest sentit sobre clima, paleoclima i paleovegetació, que són molt interessants. Acabo aquí, no sé com m'he fet de temps, si m'he passat o no, però és igual, acabo el meu discurs. Amb això, un petit vídeo. Quin és el futur? El futur científic no ens preocupa gaire, és un projecte de gran abast, amb moltes institucions implicades, amb molts investigadors fent la seva feina. El gran repte de futur per nosaltres és convertir Pollentia en un gran centre patrimonial. Hi ha jo diria que hi ha antiga reivindicació, que és la de tenir un museu propi. Una idea, el que veieu a l'esquerra és el petit museu que tenim ara, que és un museu que depèn realment del Museu de Mallorca, és una subseu del Museu de Mallorca. Però el que nosaltres voldríem tenir és un gran museu, una idea que ha canviat amb el temps cap a un veritable centre de recerca sobre arqueologia romana i d'Horda Antiga, considerant la terrestre i la subaquàtica, perquè sabeu que tenim un patrimoni subaquàtic riquíssim a les Balears, i que fos també una gran infraestructura de dipòsit de materials arqueològics, pensant no només en Pollentia, sinó en tota Mallorca, és a dir, crear una gran infraestructura científica i també museística, perquè creiem que Pollentia s'ho mereix, i que menys que l'any del centenari reivindicar el que per nosaltres seria una aposta de futur en aquest sentit. És
És un conjunt patrimonial, és la ciutat més important de les Balears, una de les més importants de la Mediterrània, per tant, consideram que ho hauria de tenir. Jo de vegades ho dic, estem entre amics, ho puc dir, si tinguéssim Pollentia als Estats Units o a Anglaterra, això ja ho hauríem fet i tindríem tota una història muntada entorn d'aquest gran jaciment que tenim a Mallorca, que és una sort. Ara us volia deixar només en 2 minuts, dura 2 minuts, amb un petit vídeo introductori de la ciutat, perquè crec que us agradarà. Una ciutat romana oculta durant segles posada al descobert. Tenacitat, constància, paciència. Un treball minuciós per conèixer en profunditat la ciutat romana més important de les Balears. Una ciutat poderosa. Un lloc que ens parla del llegat de Roma, del nostre propi passat. El teatre del segle I després de Crist, en les seves imponents graderies i la seva orquestra semicircular. El Fòrum, centre neuràlgic de la ciutat, amb els seus temples, tendes i tallers. I Sa Portella, el barri residencial. Pollentia, la ciutat romana. Vine a descobrir-la. Bé, professor Cau, moltíssimes gràcies per aquesta conferència, ha estat meravellosa. I antes de donar, diríem, es tornen les preguntes i tal, jo volia fer algunes consideracions sobre l'aspecte sanitari al metge d'aquesta ciutat. Han trobat si hi havia algun sistema sanitari, clavegueram o qualque cosa, diríem, que començàs a estudiar aquesta cosa? Sí, la ciutat romana té tot un sistema de clavegueram que de les aigües brutes de les habitacions, per exemple, a les ínsules ho veiem molt clarament, surten gairebé de cada habitació surt un clavegueram que va desembocar en els carrers principals per treure tota aquesta aigua bruta, diguéssim, de les cases. Això ho hem vist també molt bé al mercat. Al mercat hi ha un pou central amb una de piscina d'aigua i més, i surt també un brancal que va per al carrer sortint les aigües brutes i per tant estaven molt adaptats per tenir aquesta qüestió sanitària molt present. No només això, si m'ho permets. Ja quan planificaven la ciutat, els romans tenien molt en ment com havia de ser aquesta ciutat, com s'havia de planificar, com havien d'anar les corbes de nivell, com havien de buscar el terreny perquè l'aigua bruta baixés cap a baix. O sigui, tenien molt present tot això. De fet, tenim en Vitruvi, els llibres d'arquitectura que ens parla de com es creen aquestes ciutats i això és un aspecte que tenen en compte, que cuiden. També és aspecte antropològic, sobretot de veure els restos humans, no? Jo crec que se poden treure moltes conclusions, sobretot d'aquests estudis que tenen en projecte de fer, no? Perquè hi ha malalties que realment queden en els ossos, de metàstasis, a lo millor un carcinoma, un mieloma, amb un forat de les vèrtebres que poden, diríem, indicar també algunes patologies. Jo crec que és molt interessant. Senyor Crespí, vol fer-ne antes de donar pas? No, bueno, també volia agrair la participació del nostre ponent, que ha estat una exposició fantàstica i també molt agraït de presentar-lo i que a més també he participat a Pollentia després de diversos anys, vull dir que ha estat un plaer conèixer tota aquesta informació. Moltíssimes gràcies. Però s'obri
Hi ha alguna pregunta, algun comentari de part de l'audiència? Sí, endavant, doctor Llobera. Ha parlat del... Bé, en principi, primerament felicitar el ponent, no? Perquè la xerrada està magnífica. Ja tenc un viatge, som pollensí, per tant m'interessa molt tota aquesta part d'arqueologia propera, diríem. I, a més, no? Hem parlat del port major, el port menor, que estaria més orientat a la badia Pollença. Se sap la seva localització, també, en el sentit de que es pot preservar bé, no? Ara que s'està parlant de si han de passar noves conduccions elèctriques i coses d'aquest estil. Jo ho dic perquè supos que sí, que més o menys que se té localitzat on seria aquest port menor, obert cap a la badia de Pollença. I també una altra pregunta que voldria fer seria saber si està clar l'aport d'aigua dolça, no? És a dir, realment tota venia de Ternelles, era prou clar l'aqüeducte i les conduccions que hi havia altres fonts, diríem, de subministre que sempre els solien diversificar per no tenir problemes, no? I ja per acabar, sense abusar, quina seria la població màxima que consideren que va tenir Pollentia, no? Supos que amb el foro, amb el teatre se'n parla... Començ per ser darrere, que no és ser més fàcil, per cert. Per un ple. Deixeu-me dir només que no ho he dit abans, que en Pere forma part de l'equip des de fa molts anys, i bona part del Maquelum que heu vist aquí, les gràcies li hem de donar amb ell també, que estiu rere estiu ve a picar de ball al sol i amb un esforç gran, ho coneix de primera mà. Gràcies per les preguntes, totes molt interessants i molt adients. La població, molt difícil de calcular la població romana en una ciutat d'aquest tipus. És una ciutat romana provincial que calculen que podria tenir en la banda baixa 4.000, la banda alta 6.000 habitants. Els càlculs que hem fet de l'ocupació del teatre ens dona una ocupació de 1.000 persones en el teatre. Tot i que el que veus ara, quan aneu a Pollentia, el teatre és molt més petit, és perquè l'acaba ja està retallada, o sigui, ens falta una bona part del teatre. Però els càlculs que vam publicar ja fa molts anys, els càlculs donaven una capacitat d'unes 1.000 persones. Per tant, jo diria que és una ciutat romana de províncies important, portuària, fonamental, el caràcter portuari, i que podria tenir entre 4.000 i 6.000 persones, més o menys, banda baixa, banda alta, així. Sobre el port menor, alguna idea en tenim. En la zona dels Barquerers hi ha un lloc que es diu la Punta de les Olles, aquí han trobat restes de ceràmica, diguéssim, davall de la mà, però hem de pensar que seria un port segurament més entès com lloc de fondatjador, no tant com el port Llacuna, que sí que tenim el Portus Maior, on els vaixells realment entraven dins del bufer i s'acostaven fins a la ciutat, sinó que seria un port a recer d'altres béns que podria permetre, diguéssim, tenir una segona opció per arribar a la ciutat amb aquesta badia de Pollença. Una badia molt, molt important. M'agrada que siguis de Pollença perquè, ja ho explicava, la fundació de Pollentia en aquest indret no és casual, i no és casual per l'indret, però no és casual perquè Bocoris està on està. Està en el pedret de Bòcar, tot i que sabeu que ara diem que potser Bòcar no és només un lloc en concret, sinó com una agrupació de la població indígena de tot aquell voltant, molt important. Vull recordar-vos la troballa del derelicte de Cala Sant Vicenç, sembla que sigui l'únic punt de Mallorca que té una certa connexió amb el món grec, que això també és molt interessant, i jo sempre dic que jo estic fent feina a Pollentia, però el que m'encantaria seria poder fer feina a Pollentia i a Bocoris plegades, perquè moltes qüestions de Pollentia s'han d'explicar des de Bocoris, des de la ciutat federada. I per tant això jo crec que és fonamental. Sobre la conducció d'aigües, has tret un tema candent, primer perquè tenim una sequera brutal i és un problema. Jo que venc de Catalunya comencem a tenir problemes i aquest any jo crec que tindrem restriccions. Què sabem de Pollentia? El que sabem segur és que tota la ciutat romana de Pollentia està foradada de pous d'aigua. I per tant, cada 10 metres, estic exagerant un poc, però hi ha molts pous que van a cercar aigua subterrània per tenir aigua a la ciutat. Lo de l'aqüeducte de Ternelles,
La veritat és que no ho sabem. Hi ha indicis de que podria haver un aqüeducte que venia des de Ternelles, però no sabem realment aquesta conducció si té una cronologia romana o si té una cronologia medieval. Mira, just abans d'entrar amb en Joan Fornós, que coneix molt bé també el territori, ell des del UDI, tu des de Pollença, en parlàvem. És cert que ja des d'antic, amb algunes d'aquestes cròniques que vos ensenyava al principi, ja surten referències en aquest aqüeducte. En Damià Cerdà, que segurament el coneixes també, o l'havies conegut, també se ne va ocupar molt, i nosaltres, evidentment, hem recuperat tota aquesta tradició. Ara estem fent un projecte del Ministeri del Plan Nacional, d'aquests projectes científics, que el que fa és estudiar el territori de Polèntia, el territori que envoltava Polèntia, i entre els seus objectius està intentar retrobar les traces d'aquest possible aqüeducte. Sigui medieval o sigui romà, que això és una altra discussió. Ara mateix no te sabria dir que aquest aqüeducte que venia de la font de Ternelles realment sigui un aqüeducte romà. De fet, crec que ni el pont de Pollença és realment romà, però és un tema molt interessant i que hi estem dedicant temps i a veure si tenim alguns resultats. Però gràcies per les preguntes. Algun comentari, alguna pregunta més? Allà hi ha una mà alçada. Me gustaría hacer la pregunta en inglés, pero empiezo en castellano. Soy de Letonia, doctora de biología de la Universidad de Letonia, y como de biología me interesa la parte esta de los estudios relacionados con biología. Y mi pregunta sería si, vale, no, voy a cambiar el inglés. Sí, está bien. Okay. So I'm working on soil microorganisms and doing soil genetic analysis based on DNA. And I thought, is it possible from those excavations to get some information about those bacteria, fungi, those like small microorganisms, because you mentioned like bigger ones, but about those, would it be possible to get some information? And would you find it applicable to those, I don't know, those diseases those people had, or like how this information could be applicable and how easy is it to get it? Thank you. Thank you. Very interesting question. I have to tell you a few things about that. Of course, I mean, we would be, delighted to do those types of analysis. We have the University of Portland working with us, and they are now studying the formation of bacteria in archaeological soils, trying to retrace the possibility of obtaining antibiotics from those microorganisms. It's Professor Angela Hoffman from the University of Portland that, with samples from Pollentia, is trying to replicate antibiotics from the soils from the Roman city. So that's something that is related to you. The other thing that we have done, I haven't explained that here, but with the same colleagues from Harvard and the Max Planck Institute, at the same time that we were trying to retrieve the ancient DNA from the samples, we have been studying the possible presence of Yersinia pestis, and with no results so far. So Yersinia pestis was not affecting our population, at least in the necropolis of the Forum area, which is the one that we have been studying. But yeah, we are trying to look at these things, but we are always open to any possible collaboration. What I'm saying is that if at some point you feel like you would like to take some samples and to try some text or some experiments with that, we would be absolutely open for you to come to the site. I can show you the site. You will see, what we have there, and if you feel like doing it, please join the team. This is, it's not my site. It belongs to all of us, and of course you are more than welcome. So make sure, please, that before we leave, you give me your details, and I'll give you mine. We can be in touch. Okay? Thank you very much. I don't know why you continue in English or another language. Okay. Hi ha alguna relació també en ciutats, diríem, perimetrals de Roma? Per exemple, en Esquívia, Sicília o altres illes. Hi ha similituds, hi ha diferències entre el que seria una ciutat central, diríem, o perifèrica? Hi ha similituds, evidentment, en moltes d'aquestes ciutats provincials, el que són les fundacions romanes
colonials, per exemple, fora del territori itàlic. Això hi ha concomitàncies. Hi ha un aspecte que no he pogut parlar avui perquè era impossible, però aprofito la teva qüestió per exposar-lo, que és que recordeu que hi ha altres dues polènties. Hi ha una Urs Salvia polentina a la regió del Picè i hi ha una altra polèntia a Ligúria. Això ho dic perquè hi ha una teoria de la companya, la professora Pena de la Universitat Autònoma de Barcelona, que relacionava la creació tant de Palma com de Polèntia, de les dues ciutats, per part de colons que venien de l'àrea del Picè. Per què? Perquè, si vos fixeu, vos dic, hi ha aquesta Urs Salvia polentina a la regió del Picè, a la costa adriàtica d'Itàlia, i també hi ha un Ager palmensis. O sigui, són dos topònims que després nosaltres trobarem aquí, amb Palma i Polèntia, que ja es donaven en aquesta regió. Doncs aquesta professora, la Maria José Pena, va crear aquesta teoria, diguéssim, que potser la colonització que tenim aquí i la creació de les ciutats nostres és de gent derivada realment d'aquesta àrea del Picè, amb la qual la família de Metel, per cert, tenia unes certes relacions. És una teoria molt interessant. Des d'un punt de vista històric té molt sentit. L'únic que ens passa és que ens agradaria poder trobar molt més material d'importació de l'àrea del Picè en aquests moments inicials de la ciutat, i això no ens està passant. El que ens està passant és que trobem material fonamentalment de l'àrea de la Campània, de l'àrea de Puzzoli, Puteoli, tota aquesta banda de Nàpols. Doncs la teoria és molt bona, però ara mateix no està recolzada, diguéssim, per el que estem trobant. Però sí que hi ha moltes altres ciutats que tenen una concomitància molt similar. De fet, jo diria que Palma també ha de ser molt similar a Polèntia. Potser una escala un poc més reduïda, però també molt similar. Aprofito les preguntes per ampliar un poc el que no puc dir. Bé, aquí hi ha una altra pregunta. I volia demanar a l'hora respecte a Boquer, si hi ha unes excavacions, hi ha hagut una continuïtat, hi ha hagut un no és conegut, que jo sabia no és massa conegut, l'assentament d'allà. Sí, al Pedret de Boquer es van fer unes intervencions, unes excavacions, a més un company nostre, en Pep Merino, va estar treballant allà amb el Consell de Mallorca, molt interessant, perquè a més van tenir la sort de donar amb uns dipòsits segurament de producció de pòrpora. Segur que la producció de pòrpora és molt important, sobretot en l'època tardoantiga aquí. Tenim fins i tot un procurador que s'encarrega d'aquests temes específicament, i van trobar uns dipòsits d'aquest tipus, a més romplerts de material del que m'agrada a mi, de l'antiguitat tardana, materials tardans, per exemple, del segle V, segle VI, aquests materials ja més tardans. Sí que s'han fet excavacions. El problema és que aquestes excavacions es van fer i es van aturar, no han tingut continuïtat en el temps. Per això li deia el company de Pollença que una idea que jo sempre tenc al cap, que no sé si algun dia es materialitzarà o no, però si poguéssim tenir realment aquest gran centre d'arqueologia a la ciutat romana de Polèntia, seria també una manera de poder dinamitzar tot aquest tipus d'investigació, no només a Polèntia, sinó també arreu del territori. I Bócolis hauria de ser un punt clau, perquè com a ciutat federada tan propera a la ciutat, que des del meu punt de vista ha originat fins i tot la fundació de Polèntia al lloc en el que està, ens ajudaria a explicar moltíssimes qüestions. Entre d'altres, una qüestió molt important, i és com aquests assentaments indígenes, talaiòtics, es transformen durant la romanitat i fins i tot alguns d'ells perduren o es reocupen durant l'antiguitat tardana. Això és un fenomen que coneixem molt bé arreu de la illa, però jo crec que Bócolis seria un punt extraordinari. Recordeu, a més, que de Bócolis tenim dues, jo he mostrat una, però en tenim dues taules patronatus de Bócolis. L'altra, per cert, que apareix, la segona, diu textualment la font que tenim, escopida per la mà, en el punto, crec que és l'hectòmetre 7 del quilòmetre 6 de la carretera que va del Cuy. O sigui, aquella tàbula patronatus va sortir de la mà, la segona. Per tant, tenim una àrea, el Cudi, Pollença, Polèntia, Bócolis, tota la vall de Bóquer, també amb hi ha un poblat de navetes pretalaèotics que per cert va cartografiant d'on Damià Cerdà, espectacular. O sigui, és una àrea amb una riquesa de patrimoni brutal. Jo crec que aquest gran centre d'arqueologia, que evidentment s'ha d'ocupar de Polèntia, però es pot ocupar d'altres qüestions sobre el món romà i tardoantic, podria també fer un esforç per integrar la recerca de Bócolis dins del que és la recerca de Polèntia, perquè jo crec que han d'anar lligades. Hi ha moltes explicacions que les hem de treure conjuntament. Moltes gràcies. Una altra pregunta tenia.
No, tenc curiositat per saber tot el rest de l'ossis, tots els esquelets, si estan recollits aquí a Mallorca o si estan a fora de Barcelona. Estan tots aquí, estan tots aquí. Va haver durant molts anys, mireu, això és una història molt divertida, no? Les primeres excavacions dels anys 80 al Foro, quan es va trobar la primera part de la necròpolis, com si diguéssim això, el professor Tarradell, el professor Buts i el professor Arribas els hi va encomanar a la doctora Assumpció Malgós de l'Autònoma, i aquests ossos van anar a Barcelona a la Universitat Autònoma. Ells han fet molts estudis damunt d'aquests ossos, han fet un treball extraordinari, fins i tot amb l'anàlisi d'ADN i tal, però sobre aquest material, diguéssim, més antic, no? Les restes més noves que han sortit de les nostres excavacions estan totes aquí, entre el Museu de Mallorca i encara els dipòsits de la pròpia ciutat romana de Pollentia, on s'estan fent els estudis, no? Però en el seu conjunt, entre els ossos més antics i els més moderns, tenim una població brutal. Acabar d'estudiar això antropològicament és una feinada, perquè no és només mirar el típic, no, sexe, edat, sinó entrar en el món de les patologies, evidentment, que són molt interessants, no? Entre uns i altres estem fent tot un treball, però arribarà. Ara ens hem ficat a fer també isòtopos estables per conèixer dieta antiga i mobilitat de poblacions. I també ADN antic, que ja en feien els companys de l'Autònoma, ara també hem fet nosaltres amb el Max Planck Institute i Harvard. I estem fent tot, hem fet lo de la Yersinia pestis, I was telling you before. No hem fet moltes coses, però ens falten recursos, falta temps, falta gent que vulgui ajudar també, i si ho fem així arribarem a alguna cosa. Molt important perquè, tampoc no ho he dit, però ens donen moltes dades de com era aquesta població. Estudiar les restes humanes en el fons ens apropa a lo més íntim, a com són nosaltres. Per exemple, aquesta població sobre el fòrum, els mascles arribaven com a molt a 1,68 de mitjana, gent més o menys petita, amb unes condicions de feina duríssimes, perquè malalties d'ossos que sabeu que és realment de treball repetitiu, de treball d'esforç realment, gairebé tots. Esperança de vida, amb sort, 40 anys. O sigui, som molt afortunats, ens ha tocat viure un temps en què la nostra esperança de vida, jo en tinc gairebé 60 i estic jove com un nin, o sigui, me sent així, vamos, això és una altra història. Ho dic que és així, però jo en època romana, potser feia 20 anys que m'hauria mort ja, vull dir que mos ha tocat, però bueno, ara m'estic, com que m'agrada xerrar, però que és molt important perquè ens dona moltíssima informació, i veurem si acabam aquests estudis i... És que a més, si m'ho permet de matís, tenim Silla d'Esport allà de vora, llavors la doctora Malgosa va fer la tesi doctoral, per la qual està tot reunit i sé que ha treballat amb Pollentia, amb molts d'esquelets, i amb molts d'estudis, i bueno, vull dir que el seu hauria estat per això, per tenir tota la col·lecció osteològica aquí. Ara està tot aquí, perquè tot el que hi havia, el que tenia la doctora Malgosa a l'Autònoma, això el Consell de Mallorca ho va recuperar i està tot al Museu de Mallorca, està tota reunida la col·lecció, amb la qual ja la tenim. Seria interessant veure si els patricios vivien més, que no és molt normal. Bé, si hi ha una altra pregunta per allà, endavant. Primer tot enhorabona per aquesta exposició magnífica, amb una sorpresa quantitat de dades i informacions i hipòtesis que us ha permet fer. M'ha quedat una mica les ganes de saber si, a part de les estructures urbanes, l'estructura del camp, de Saga, vil·les, instal·lacions o l'estructura del camp. Gràcies. Gràcies, Alexandra. Sempre fas preguntes adients. Vos he mostrat la ciutat, però ja sé per on vas. Una ciutat romana no s'explica sense el seu camp. És una dicotomia que s'ha d'explicar sempre junta. Camp, ciutat, ciutat-camp formen part d'un mateix entorn. Aquest projecte que vos deia del Plan Nacional del Ministeri de Madrid està dedicat precisament per estudiar el camp al voltant de Pollentia. Però estem començant ara. O sigui, això m'ho has de demanar d'aquí 4 anys, quan s'acabi el projecte, potser te podré donar més dades. Si fem broma. Alguna cosa en sabem. És evident que hi ha tot un sistema de viles que envolta la ciutat romana de Pollentia perquè eren les que fornien de producte a la ciutat.
Una d'elles és l'Esgleassa, que és un jaciment que segurament coneixereu, una vila important, amb molt material en superfície, material romà extraordinari, en presència de dòlia, per tant, instal·lació industrial. I no només això, hi ha un fenomen molt particular, al que m'he referit fa un moment, que és la perduració dels nuclis indígenes, també. Molts dels talaiots que hi ha al voltant de la ciutat romana tenen continuïtat dins del període romà, és a dir, no es van tots abandonar ni destruir, sinó que van continuar. Molts d'aquests assentaments, nosaltres tenim la convicció que es transformen en jaciments, diguéssim, romans rurals. Jo no els dic vila, però que sí que tenen algunes funcions que podrien fer la part de funció de vila també. I això també ho estem veient. Estem ara intentant prospectar tots els territoris, tenim molts problemes, ho dic també pel company Pollencí. Sabeu que és una àrea, tant el Cudi com Pollença, que s'ha fragmentat moltíssim. La propietat s'ha fragmentat tant, està tot tancat, ens costa molt entrar a les finques i a les propietats per poder prospectar. Ja m'hem penedit d'haver demanat el projecte damunt d'aquesta àrea. Això no puc dir així perquè podrem prospectar una part del territori, però hi ha moltes finques que no hi podrem entrar. Jo crec que estarem en condicions de respondre a això molt més, de manera més adient d'aquí 4 anys. Intentarem veure això precisament, quines viles tenim al territori, com aquests assentaments indígenes han perdurat o no, si tenim alguna dada més sobre aquest presumpte aqüeducte o no que arriba fins a... Sabem que hi ha la cisterna de l'Esgleassa, sabem que hi havia aquesta canalització que arribava fins a l'església de Sant Jaume, també l'hem trobat per davant del Puig de Maria, en fi, algo hi ha, això és segur. Seria un aqüeducte romà? No ho sé. Un aqüeducte com els grans aqüeductes tal? No. Seria potser més un aqüeducte amb xifons, amb un altre tipus de canalització. Ho intentarem investigar, però bueno, espero poder respondre millor d'aquí uns anys. Gràcies. Molt bé, si no hi ha més preguntes, vull agrair al professor Cau una altra vegada la seva, diríem, participació i a vostès la seva assistència. S'aixeca la sessió. Moltes gràcies.